Avui han començat les obres al carrer Francesc Layret. El centre de Badalona inicia una transformació històrica. Convertint aquesta carretera que està en un estat lamentable en un bulevard. Menys trànsit, més espai per als vianants i un nou bulevard que canviarà la imatge de la ciutat. No hi ha ciutats ja a dia d'avui que una carretera on passen milers d'autobusos, cotxes, camions, passi per la porta de l'Ajuntament. O sigui, és una cosa, és una anomalia. Les obres duraran 14 mesos i afectaran la mobilitat, canvis de sentit, noves zones de càrrega i descàrrega i restriccions de pas. El govern admet molèsties, però defensa que el resultat marcarà un abans i un després al centre de la ciutat. Es produeix un salt qualitatiu importantíssim que feia molts anys que la ciutat crec que es mereixia. Badalona comença una nova etapa. El futur del centre ja és en marxa.